Arrenca el procés de participació per dissenyar el nou Pla Local de Joventut. L'Ajuntament i el Consell Local animen els joves terrassencs a participar en la seva elaboració. La invitació s'adreça als 50.000 joves d'entre 16 i 35 anys a títol individual o a través d'alguna de les 31 entitats de la ciutat. Avui també és notícia, el Consorci Sanitari de Terrassa desmenteix que es trobi en una situació d'inestabilitat. La institució, amb la gestió de l'Hospital de Terrassa al capdavant, assegura que el funcionament dels centres del grup és d'absoluta normalitat, garanteix tots els llocs de treball i es compromet a mantenir els indicadors de qualitat per seguir entre les millors posicions en l'àmbit català. En esports us parlarem de la 8a edició del torneig Hockey Solidari. L'11 de juny, l'Atlètic Terrassa intentarà reunir 1.000 participants en diferents activitats, des d'hoquei fins a tennis, golf, pàdel, BTT i curses. Els diners es destinaran a entitats locals que treballen amb infants i joves en risc d'exclusió social. I veurem també què menjaven i què bevien en època modernista tant els obrers com els burgesos d'inicis del segle XX. Ho farem a través de l'historiador expert en gastronomia Jaume Fàbrega i el seu darrer treball, La cuina modernista. I amb motiu de la Fira Modernista també tastarem la nova cervesa artesanal terrassenca. El seu nom, La Llançadora. Què tal? Bona nit. Comença el procés de participació per dissenyar el nou Pla Local de Joventut fins al 2020. L'Ajuntament i el Consell Local animen els joves terrassencs a participar en la seva elaboració. La invitació s'adreça als 50.000 joves d'entre 16 i 35 anys a títol individual o a través d'alguna de les 31 entitats de la ciutat. Arrenca el procés de participació per dissenyar el nou Pla Local de Joventut 2016-2020. La invitació s'adreça als 50.000 joves terrassencs d'entre 16 i 35 anys a títol individual o a través d'alguna de les 31 entitats. També es vol convidar associacions i fins i tot professionals que treballen amb o per aquest col·lectiu. Tots els joves rebran una carta personal informant de l'elaboració d'aquest document i dels diferents canals de participació, reunions de grup de treball previstes entre maig i juny, una enquesta penjada a la pàgina web de la Casa Bauman i un fòrum jove a l'octubre. La regidoria i el Consell Local de Joves, que per primera vegada hi dona suport i hi participa des de l'inici, han fet una crida a la implicació juvenil en aquesta qüestió que els afecta directament. Está claro que si se quieren llevar a cabo y se quieren hacer políticas de juventud, primero hay que preguntarle a los jóvenes, ¿no? No podemos decidir desde el equipo de gobierno o desde el servicio lo que queremos hacer con los jóvenes y las jóvenes y no preguntarles a ellos, ¿no? Creemos que es muy importante, como ha dicho antes Noel, que el proceso sea tan participativo, que los jóvenes se lo hagan suyo, que nos empoderemos de este proceso. Y es una innovación, antes no se hacía tan participativamente. I creiem que és molt important i ho valorem molt positivament. Amb les dades estadístiques i les qualitatives obtingudes en aquest procés, s'extrauran conclusions i es dissenyarà el pla, comptant una altra vegada amb la participació activa del Fòrum Jove. A més, s'ha creat una comissió de seguiment del pla on hi figura el Consell Local de Joves. El document que definirà els objectius estratègics i les accions a desenvolupar en els propers 4 anys ha de passar pel ple abans que finalitzi l'any per a la seva aprovació. També és notícia avui, el Consorci Sanitari de Terrassa ha volgut aclarir quina és la situació real per la que travessa després de les informacions publicades durant les últimes setmanes. L'organització ha informat que es troba en una situació d'estabilitat, negant que hagi empitjorat darrerament. Segons el Consorci, la conjuntura actual d'endeutament és fruit d'un dèficit econòmic acumulat durant molts anys. No obstant això, gràcies a l'esforç de tots, el funcionament, l'activitat i l'assistència prestada en els centres del grup és d'absoluta normalitat, segons assegura a través d'un comunicat. El Consorci Sanitari de Terrassa diu que es troba immers en un procés per assolir l'estabilitat pressupostària a mig termini, tot i reconèixer la dificultat econòmica que actualment pateix el Departament de Salut. Davant d'aquesta situació, el Consorci vol deixar palès que garanteix tots els llocs de treball i, a més, procurarà ampliar en els propers anys el nombre de contractacions en funció de les necessitats.
La CUP crida a manifestar-se dissabte contra la judicialització de la política. La mobilització ve donada arran de la decisió de l'Audiència Nacional que ha enviat un requeriment a 280 ajuntaments catalans per haver aprovat una moció de suport a una resolució del Parlament. L'Ajuntament de Terrassa la debatrà al ple de maig. L'Audiència Nacional ha enviat un requeriment a 280 ajuntaments catalans, entre els quals no hi ha Terrassa, per haver aprovat una moció de suport a la resolució del Parlament sobre l'inici del procés polític a Catalunya arran dels resultats electorals el 27 de setembre, per donar suport als càrrecs electes investigats per la justícia. La candidatura d'Unitat Popular va engegar fa uns dies la campanya Sense Por. Aquesta campanya culminarà dissabte amb una manifestació que sortirà a les 5 de la tarda des de la plaça Universitat de Barcelona. La campanya el que vol és donar resposta a la judicialització de la política catalana, a la persecució dels representants polítics i les institucions del país i el bloqueig que per part de l'Estat s'està fent contra qualsevol iniciativa encaminada a l'exercici del dret a decidir i a l'avenç cap a la independència. La proposta de resolució subjecte a requeriment no ha estat encara debatuda a Terrassa. Estava prevista el ple d'abril, que es va suspendre a les 12 de la nit en aplicació del Reglament Orgànic Municipal. La moció presentada conjuntament per la CUP, Esquerra Més i Convergència es debatrà a la propera sessió a finals de maig i es preveu el suport parcial de Terrassa en Comú. Els copaires demanen al PSC que també s'hi afegeixin. El Banc de Sang i Teixits continua amb les seves campanyes de donació i un any més repeteix la seva col·laboració amb l'escola d'idiomes Saltidiomes. Tots aquells donants que durant aquest mes de maig vagin a donar sang entraran en un sorteig per aconseguir un curs d'anglès d'un any de durada totalment gratuït. És el tercer any consecutiu que el Banc de Sang repeteix la mateixa experiència amb l'escola Saltidiomes, donada la bona acollida dels anteriors. El Banc de Sang i Teixits alerta de la falta de sang a les reserves. Cada dia es necessiten més de 1.000 donacions per garantir que tothom tingui sang. El banc recorda que per ser donant cal tenir entre 18 i 65 anys, bona salut i pesar més de 50 quilos. Està obert de 9 del matí a 8 del vespre a la plaça Doctor Robert 5, a l'edifici Maternitat de Mútua. Els donants tenen el pàrquing i l'autobús gratuït. Demà divendres, comença la matriculació per als cursos intensius d'estiu de l'Escola Oficial d'Idiomes de Terrassa. Uns cursos que es faran del 5 al 29 de juliol en horari de matí. Es podrà estudiar el primer nivell d'àrab, d'alemany, francès i italià. Es podrà fer primer i segon curs, mentre que d'anglès es podran estudiar tots els nivells. Aquest divendres s'obre el període de matriculació per als cursos intensius d'estiu a l'Escola Oficial d'Idiomes de Terrassa. Començaran just després de Festa Major i es faran del 5 al 29 de juliol en horari de matí, de 9:45 a 2:45 del migdia. Les persones interessades en matricular-se podran descarregar la documentació necessària a la web del centre. Com en edicions anteriors, aquest any es podrà estudiar el primer nivell d'àrab. D'alemany, francès i italià es podrà fer primer i segon curs, mentre que d'anglès es podran estudiar tots els nivells. En total s'oferiran uns 16 grups i al voltant de 320 places. És degut més que res a la demanda que hi ha normalment. Per anglès hi ha moltíssima més demanda i llavors podem oferir tots els nivells. En canvi, pels altres idiomes, l'experiència fins ara és que només hem obert grups de primer i segon. Excepte per als nous alumnes que facin cursos d'iniciació, caldrà fer una prova de nivell per acreditar el coneixement de l'idioma i accedir al grau adient. No l'hauran de fer aquelles persones que demostrin haver aprovat a l'escola oficial el nivell inferior al que volen cursar. Les places són limitades i n'hi ha previstes una vintena per grup. L'oferta final es confirmarà segons el nombre de persones matriculades i els resultats dels tests de nivell. Els estudiants del curs d'estiu són o estudiants de secundària o de secundària, de batxillerat. També hi ha molts estudiants universitaris i després pues, gent de tot tipus que té la necessitat de perfeccionar l'idioma, moltes vegades per tenir una millor formació de cara a trobar feina, i llavors hi ha un ventall d'edats molt, molt variats. El preu dels cursos intensius d'estiu a l'Escola Oficial d'Idiomes és de 338,80 euros. Existeix una reducció de les taxes per determinades situacions personals i familiars.
Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un més barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Obrim els esports amb una bona notícia. La classificació del Club Natació Terrassa en els play-off pel títol de la Divisió d'Honor de Waterpolo. Aquesta tarda jugava a la piscina del Mataró el segon partit de play-off quarts de final. Victòria del conjunt agarenc 5-6. Mataró 5, Natació Terrassa 6. Per la qual cosa, el Natació s'estalvia el partit de dissabte i es classifica per jugar les semifinals pel títol. El possible rival, el totpoderós Atlètic Barceloneta. I ara us parlem d'hoquei sobre herba perquè el dissabte 11 de juny es tornarà a celebrar un any més l'edició del torneig de hoquei solidari. En aquesta ocasió, la seu serà Can Sales, a l'Atlètic de Terrassa. Les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa acolliran l'11 de juny la 8a edició del torneig Hoquei Solidari, amb l'objectiu un any més de destinar els recursos que es recollin a projectes d'entitats d'àmbit local, concretament aquelles que tenen els joves i els infants com a principals destinataris. Aquest dimecres s'ha fet la presentació oficial del torneig que porta per lema Tots junts fent esport per una bona causa. Ja fa anys que l'hoquei va acompanyat d'altres activitats esportives que s'organitzen durant aquell dia, com pàdel, tennis, golf, BTT i curses, entre d'altres, en una jornada festiva i solidària adreçada a totes les edats. Un any més ens fa molta il·lusió doncs, tornar a organitzar aquest torneig i seguint una mica l'essència del que és aquest torneig, que és una mica que el dia del torneig dintre de l'esport aquí no hi ha clubs, no hi ha colors, no hi ha rivalitats, sinó que doncs, una mica tothom que participa ho fa amb una finalitat, que és la solidaritat. I doncs en tenim exemples amb diferents famílies que any rere any ens estan participant en aquest torneig. L'objectiu és reunir prop de 1.000 participants en les diferents activitats previstes, una xifra similar a la de l'any passat. Com a novetat, s'organitzarà una competició de bike trial i en la modalitat d'hoquei s'amplia el ventall amb les categories Benjamí, Mamis i Special Hockey. El 2015 es van ingressar 40.300 euros i prop de 30.000 es van destinar als projectes que estaven finançats. Aquest any els escollits són, en l'ajuda de l'alimentació dels infants per a Creu Roja Terrassa, l'Esplai La Fàbrica Cantusell, l'Associació Coordinada d'Ajuda i Gent Solidària. El cinquè projecte és el d'inclusió de joves en risc d'exclusió social del centre d'Esplai Guadalhorce. El més important de tot és que totes dues bandes, diguem, queden contentes, evidentment, com a projectes, perquè segurament poden o els hi donem un granet de sorra perquè puguin complir aquest projecte o part d'aquest projecte, i nosaltres amb la seva feina, evidentment, perquè nosaltres ens agrada doncs, fer un seguiment, estar en un contacte continu amb aquests projectes, justament per donar significat una miqueta a la nostra tasca, que no és una tasca d'un dia, sí que es concentra un dia, però és una tasca més de tot l'any. L'organització del torneig inclou un concurs de samarretes. L'equip més creatiu i original se'l premiarà amb un lot de material esportiu de les empreses que col·laboren en aquesta causa. Patinatge artístic. El Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa ha aconseguit 15 podis a la segona edició del seu trofeu. La competició que es va fer al pavelló municipal de la Maurina va aplegar un total de 327 patinadors i patinadores procedents de 12 clubs diferents de les comarques de Barcelona. El Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa va organitzar el passat cap de setmana el seu segon trofeu de patinatge al pavelló municipal de la Maurina. La competició va aplegar un total de 327 patinadors i patinadores procedents de 12 clubs diferents de la província de Barcelona. Les patinadores del Club Agarenc van obtenir un total de 15 podis en les diferents categories que van disputar durant les dues jornades de la competició. En preminis, les anfitriones van assolir les dues primeres places de la mà d'Indira Bodelón i de Lídia Prieto. El Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa va dominar la categoria d'iniciació amb segones i terceres posicions segons les edats de les participants.
Diumenge, les patinadores locals van aconseguir 6 places més de privilegi, destacant la primera posició de Carla López en iniciació A, d'Aitana López en Alaví i de Natàlia Pujol a la categoria juvenil. Tenim la Fira Modernista al Caure aquest cap de setmana i aquest any comptarà amb una cervesa artesana. El seu nom, La Llançadora. És una cervesa artesanal negra elaborada pel Cafè Teatre i Cerveses La Mola. La nova beguda s'elabora de forma molt lenta per obtenir els 10 graus i mig d'alcohol que conté. La Fira Modernista de Terrassa també tindrà aquest any la seva pròpia cervesa artesana. Elaborada de forma exclusiva per l'ocasió, La Llançadora és una Russian Imperial Stout d'alta graduació, presentada aquest dimecres a l'Ateneu Candela. Concretament, són 10,5 els graus que té aquesta cervesa negra elaborada amb aigua, ordi, llúpol, llevat i un toc de sègol. Els seus creadors són en Cesc Castellet, del Cafè Teatre, i en Víctor Hermoso, productor de les cerveses La Mola. El modernisme és l'expressió artística i cultural que entra dintre de la segona revolució industrial. La segona revolució industrial doncs va fer que tot aquest tipus de produccions milloressin. I una de les coses que es van millorar i es van industrialitzar van ser les cerveses. Aleshores, intentar rescatar la, abans que s'industrialitzessin, doncs vam buscar aquesta cervesa artesana i la vam lligar una miqueta amb la revolució industrial russa i vam fer una Imperial Stout. És una cervesa que es fabrica molt lentament, molt lentament, és una cervesa que costa més que una rossa, per exemple, d'un sistema de producció molt més lent, amb un macerat molt més lent, més treballat, perquè hem d'absorbir tots els sucres que fan falta per obtenir els 10 graus i mig. No? La representativa imatge de la Masia Freixa en forma de trencadís ha estat l'escollida per l'etiquetatge d'aquesta cervesa d'edició limitada, de la qual se n'han produït un total de 350 ampolles. Diuen que és una birra forta, amb molt de cos, té el toc aquest, el toc aquest afustat, el toc aquest alcohòlic, té un punt a cafè, el punt a afinar la regalèssia queda al retrogust un cop presa i tal, i és una cervesa potent. De fet, el nom de Llançadora ja ho diu tot, no? La intenció és aquesta, no? Una cervesa que quan te la prenguis que et llenci, no? Cap amunt. Aquesta és la segona experiència compartida entre el Cafè Teatre i la productora de cerveses La Mola en el marc de la Fira Modernista. Amb poc més de 3 anys de vida, la companyia de Viladecavalls ofereix una varietat d'una desena de cerveses pròpies, totes elles elaborades de forma artesanal. Doncs, amb motiu de la Fira Modernista, la llibreria La Temerària ha acollit la presentació del darrer llibre de l'historiador i escriptor gastronòmic Jaume Fàbrega, La cuina modernista. El llibre explica què menjaven i què bevien en aquella època tant els obrers com els burgesos. La cuina catalana d'avui és hereva de la cuina de principis del segle XX, la modernista, la que va ser capaç de recuperar els plats tradicionals del país i afegir-hi influències d'altres cultures. Amb aquesta premissa, el prestigiós historiador culinari Jaume Fàbrega ha elaborat el llibre Cuina modernista, obrers, menestrals, burgesos i indians, un repàs del que es menjava en l'anomenada època d'or de la cuina catalana. La Renaixença va permetre la recuperació de plats tradicionals als quals se li van afegir productes nous i receptes forànies. Per exemple, apareixen les llets condensades, els cafès, els brous concentrats, o Coca-Cola, les sodes, etc. Per tant, el modernisme resumeix innovació, tradició, amb un model de cuina a la vegada francesa o italiana, que era de la burgesia, i un model de cuina tradicional, que era de la classe obrera. I durant el modernisme, podem veure, s'introdueixen plats francesos, occitans, com la bullabessa, per exemple, o la brandada de bacallà, i a la vegada plats italians, com els canelons, o el risotto, que ja es feia en aquella època, després amb el franquisme varen desaparèixer, i en aquell moment eren molt més moderns que no el que va suposar destrucció total d'estructures culturals, etc., el franquisme. Una altra de les característiques de la cuina catalana, segons ha apuntat Fàbrega, és el seu caràcter interclassista. I alguns que en aquell moment eren d'alta cuina, que només la gent molt i molt rica els podia menjar, com els canelons, però que es popularitzaran i es convertiran en un plat popular, diguem, que és una idea molt interessant que en altres cuines com espanyola no es troba, que és la idea de trasbassament social, és a dir, plats de l'alta burgesia passen també a la classe obrera, que és un fenomen molt interessant de la cuina catalana. El professor Fàbrega ens ha proposat un menú modernista per la fira d'aquest cap de setmana. De primer, canelons. De segon, una llagosta a la catalana o suquet de peix.
I de postres poden escollir entre crema catalana, mató de monja i els modernistes, un excel·lent biscuit típicament català. Bon profit i bona cuina. El vestíbul del Teatre Alegria mostra aquests dies i fins al 31 de maig l'exposició 8 hores i prou, la reivindicació obrera a la Terrassa modernista 1890-1920. La mostra repassa la lluita i reivindicacions dels obrers terrassencs, com ara la jornada laboral de 8 hores, la regulació del treball infantil i femení i els salaris dignes per a homes i dones, entre d'altres aspectes. L'exposició coincideix amb la celebració que s'ha de fer aquest cap de setmana d'una nova edició de la Fira Modernista. Més de 100 corredors han participat aquest dijous al matí a la cursa del campus organitzada per les delegacions d'estudiants de la UPC de Terrassa en el marc de la Setmana Cultural. La prova de 4 quilòmetres ha començat al pati de l'antiga Etzeiat i ha recorregut els carrers del voltant de la universitat, a més del parc de Vallparadís. El més ràpid en completar el recorregut ha estat Jorge Tarragó, qui ha fet una marca de 12 minuts i 20 segons. En categoria femenina, la guanyadora ha estat Xènia Vallès. L'objectiu de la prova, que s'ha reprès després de 3 anys de no fer-se, ha estat fomentar l'esport entre els universitaris i, sobretot, el més important, passar una bona estona. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona també a l'informatiu. Ens tornem a veure. Bona nit.